El dia a dia ens porta a compartir espais i moments amb el veïnat, les amistats, els familiars i altres persones. Sovint la convivència és fluida i beneficiosa per a tothom, ja que facilita el fet de viure junts i juntes, respectant les diversitats que estan presents en els pobles i ciutats, diferents projectes de vida, activitats d'oci, diferents models familiars, diferents manifestacions culturals o religioses, diferències generacionals, entre d'altres. De vegades, però, les nostres necessitats i interessos entren en conflicte amb els dels altres. Què es pot fer en aquesta situació? La mediació és una eina que permet abordar el conflicte a través del diàleg. El mediador o mediadora, un professional qualificat i imparcial, escolta totes les parts implicades i propicia espais per poder parlar, escoltar i entendre la posició de cada persona. D'aquesta manera, genera un clima propici per trobar punts en comú que satisfacin els interessos de tothom i, si és possible, arribar a un acord. La mediació és voluntària, confidencial, imparcial, neutral i gratuïta. Està a l'abast de totes les persones que tinguin una desavinença amb el veïnat, per sorolls, brutícia, humitats, ús indegut d'espais d'ús comú. Els companys i companyes de l'escola, amb el professorat, amb altres famílies del centre, les persones amb les quals compartim una plaça, un parc o altres espais públics. Familiars, sempre que no es tracti de separacions ni divorcis i sobre temes com la cura de parents amb dependència, herències o altres situacions similars. Per aquest motiu, des de fa 10 anys, la Diputació de Barcelona dona suport als ens locals per tal de garantir l'accés a la mediació per al conjunt de la ciutadania, mitjançant serveis municipals de mediació o el Servei Itinerant de Mediació Ciutadana. Així doncs, si us trobeu en un conflicte, podeu adreçar-vos al vostre ajuntament per demanar més informació o sol·licitar una mediació.